oferir atenció d'empoderament de les persones en situació de vulnerabilitat. Aquest és el principal objectiu amb el qual naixia el Centre Social El Roser, ara fa un any. L'equipament, que depèn de l'àrea de serveis socials de l'Ajuntament de Reus, té diversos eixos d'actuació, com el de l'alimentació. El Rebost, que durant aquest any de funcionament ha distribuït aliments a gairebé 2.000 persones, i el menjador social ha ofert àpats a més de 537. Per altra banda, el centre també vol servir d'eina per a la reinserció laboral a aquestes persones. En aquest sentit, fins a 26 persones han estat contractades en el mateix equipament, majoritàriament al servei d'alimentació. Hace un año que trabajo aquí en el Rebost y me va muy bien, me gusta. El trabajo me gusta mucho porque me gusta ayudar. Yo los hago pasar, les voy explicando, les pregunto qué es lo que quieren, qué es lo que no quieren. Y bueno, pero es que todos los que vienen son personas que están necesitadas. Per altra banda, el Centre Social del Roser també ofereix el servei residencial d'estada limitada, que en aquest any de funcionament ha acollit 54 persones amb dificultats habitacionals. Un servei que també té per objectiu trobar una sortida residencial a llarg termini als usuaris i usuàries i una millora de la seva situació personal, tenint en compte que actualment hi ha una mitjana de 56 dies d'estada al servei residencial. Estem valorant la continuació d'aquest servei. És a dir, ara el que fem és una estança limitada i el que estem treballant és per fer habitatges compartits per poder continuar fent aquest seguiment i aquesta intervenció més allà al plaç i no quedar-nos només amb els primers dies de l'estança. A banda del programa de pisos compartits, des de la Regidoria de Benestar Social, també s'està treballant en la implementació de nous serveis com el de rentadores i dutxes o apostant per la millora dels ja existents com el de gestió alimentària.